Guarda'm lloc. Quantes vegades has dit o sentit aquesta frase? I tu obres l'agenda i els fas un forat. Però siguem realistes, no és d'una cadira del que parlem. Guarda'm lloc vol dir passar la tarda fent-la petar. Compartint unes braves. Prenent un cafè. Allargant fins al sopar. Guarda'm lloc és el principi d'una trobada. D'una història per explicar. És aquella reunió pendent. L'estona que ens devem. La típica reunió que tots tenim posada. El bon profit més esperat. Perquè quan diem allò de guarda'm lloc, en el fons, el que fem és demanar més estones plegats. Més estones plegats a la barra. En una taula. O a les terrasses. Però sobretot a Barcelona. I doncs, hi apuntes?